Ahora que parlem del... Abans es parla dels núvols negres. Jo estic veient núvols negres, però molts núvols negres davant de la música. No sé si sabeu una de la música, el perill, la, bueno, l'artística, el perill que té de desaparèixer, que és algo que en el sistema i en, el, i en la història que tenim d'ara de 2-3 seria al·lucinant que desapareguera. Aleshores, jo voldria saber si hi ha alguna experiència que estigui passada en la música o en el país contra el comerciu o una experiència coneguda o algun projecte que jo conec alguns que més tard us contaré, però per si, si coneixem alguna experiència que estigui relacionada amb la música o hi ha una base de comerciu. Jo això que dius, perdoneu, m'allargo de vegades perquè ja veieu que m'apassiono, perquè són preguntes molt interessants i a més són coses que m'interessen molt. Des de fa alguns anys estic en un màster de recerca de música i la veritat és que no, no sé molt poques coses de música, però m'interessa molt perquè crec que no hi ha res tan social com la música, oi? És una activitat social. La música es fa per tocar amb d'altres, front a d'altres, i en canvi segurament no hi ha cap disciplina on tinguem, anem a dir, aclarir-ho, per escrit, que és on la ciència treballa, tan poca recollida d'innovacions, de pràctiques i de recerca sobre aprenentatge cooperatiu. Només hi ha dos llibres al món, i un n'ha sortit ara fa poc, d'aprenentatge cooperatiu en la música. No són gaire bons, també s'ha de dir de passada, però són els únics que hi ha, dos llibres, que jo conegui, no sé si algú coneix amb vosaltres, però jo n'he llegit dos. Nosaltres, jo vaig dirigir una tesi doctoral sobre tutoria entre iguals en l'àmbit de la música, en aquest cas de la lectura rítmica musical. No hi ha, no, en aquell moment que el van fer, això no és, no és gaire, no fa gaires anys, no hi havia recerca en l'àmbit, en aquest cas, de les tutories iguals, però també poc amb l'aprenentatge cooperatiu. A la pàgina web trobareu alguns articles sobre l'utilització d'alguns mètodes i de tutories iguals amb nens i en diferents contextos, per diferents coses. Però és un àmbit molt suggerent, però és veritat que la forma d'ensenyar s'ha basat molt en el treball individual i repetitiu. Els que, probablement, les pràctiques informals que teniu, per exemple, aquí al País Valencià, amb les bandes i tal, en canvi, estan molt fonamentades, fins on jo sé, de relacions socials, és un aprenentatge, podem dir-ho així, molt basat en la comparació. Però l'ensenyament formal de la música, amb els conservatoris, les escoles de música, encara està molt en aquesta línia. En canvi, la paradoxa també, novament, és que totes aquelles habilitats fonamentals per a la societat, el coneixement, com són la creativitat, com són l'empatia, com és el treball amb d'altres, a l'àmbit artístic, però especialment el musical, es poden desenvolupar amb una facilitat enorme. Per tant, és un àmbit amb el que haurem de, efectivament, resistir com un àmbit d'humanitat molt important a conservar, però a més perquè també té aquests valors, perquè permet desenvolupar aquestes habilitats socials que són molt complexes i que, en canvi, l'àmbit musical permet molt bé desenvolupar l'empatia posant-te en el lloc d'allò que està sentint, analitzant-ho, sentint el que fa l'altre, fent coses amb ell, creant per descomptat. Però és paradoxal també, tant social i en canvi històricament, això fa que encara tinguem més ganes, no?, de fer coses en aquest àmbit. Jo crec que és un àmbit, doncs, a treballar-hi molt fort. Sí, jo tenia, quan parlem o quan estem duent a terme en l'aula les activitats cooperatives, ens ve al cap sempre dos qüestions, dos problemes que podríem plantejar-se. Una, la primera, que ja l'has contestat perfectament, que seria allò que Castillo ahir us va comentar sobre el vampirisme, no? Que va, aquell alumne que fa la feina i aquell que s'aprofita de la feina, jo pense que això és perquè se relaciona moltes vegades, penso, els usos cooperatius amb els treballs d'ell. Crec que és això, i no és el mateix. Però de tota manera us ho ha deixat molt clar, no? Que una manera de controlar-ho seria, has comentat, la interdependència positiva i la participació individual. Una altra qüestió que s'es planteja és, a l'hora de formar els grups, com formem els grups?
grups, quines maneres de formar aquests grups tenim, i són grups com tenim canviar-los de cada tant, els rols que apliquem en aquests individus i en aquests components del grup, també hi ha que canviar-los, és com venir canviar-los, avisar-los sempre els mateixos, no sé si... Sí, sí. Si la idea és que l'aprenentatge comparatiu és una metodologia on no només es reconeix la diferència, sinó que la diferència s'utilitza pedagògicament, és gràcies a que els alumnes saben diferent que utilitzem aquesta diversitat de coneixement perquè puguin ensenyar-se els uns als altres, i quan no hi és aquesta diversitat, anem i la creem. Per exemple, tu els fas anar amb un grup d'experts i què fas? Que encara siguin més diferents. Perquè hi ha un membre de l'equip, un dels quatre, que només aprèn una cosa que només la sap ell. Per tant, creem diferència. Aquesta és una idea molt important. En la tutoria entre iguals, perquè, no només perquè és un camp en el que treballem molt fort, sinó perquè va molt bé, perquè és la mida mínima d'equip. Són dos i són un equip. No són un grup, són un equip perquè organitzem la interacció entre ells. Igual que en els dobles de tenis, dues persones poden ser un equip. Doncs en la tutoria entre iguals de vegades busquem la diferència a la mateixa aula, perquè ja la tenim, però de vegades també busquem la diferència entre alumnes d'una aula amb un altre, un altre nivell, i de vegades també busquem la diferència, per exemple, nosaltres hem promogut durant uns quants anys, i en trobareu publicacions d'això molt interessant, doncs utilitzar les diferències entre alumnes de diferents escoles i contextos. Per exemple, alumnes catalans, que feien de tutors d'espanyol, d'alumnes escocesos, que alhora feien de tutors d'anglès dels nostres alumnes, amb un format de tutoria entre igual recíproca, utilitzant en aquest cas les diferències naturals que tenim entre alumnes de diferents països i que, afortunadament, les tecnologies de què disposem permeten que hi pugui haver una interacció i que en aquest cas es puguin donar, com es donaven, ajudes per la millora de textos. Per tant, la diferència és important. Si és important, vol dir que quan configurem equips, com preguntaves des de l'aula, haurem d'intentar que siguin heterogenis. Com més heterogenis, millor. De vegades, aquesta heterogenitat la farem sobre l'objectiu que volem que aprenguin. Farem una avaluació inicial i, en base a l'avaluació inicial, tindrem dades per poder organitzar els equips, de manera que hi pugui haver un que en sap més sobre aquest tema, un que no en sap gens i dos que en saben de la meitat. De vegades, utilitzarem equips bàsics. En diem, no? Són equips que ja els tenim a l'aula de forma regular i que també garantirem que hi hagi aquesta heterogeneïtat, si pot ser de sexe, si pot ser de nivell, si pot ser d'interessos, etc. No? S'ha de donar temps als alumnes a que aprenguin a treballar amb d'altres. Una qüestió molt important, que de vegades perdem de vista, és que a ningú li poden dir, per exemple, tu com estàs de treball cooperatiu o de cooperació? La resposta sincera i veritable és depèn en qui. Oi? Oi que no treballeu igual tothom? Doncs els nostres alumnes també. Per tant, què ens interessa a nosaltres? Que els nostres alumnes siguin prou competents com per poder treballar amb tothom. Però això s'ha d'aprendre. I per tant vol dir que hem de ser pacients. Quan un alumne, fixeu-vos novament, amb els equips més petits, perquè quan tenim un equip de 4 pot sortir un alumne que ens digui jo no vull treballar amb aquell. Sí, però hi ha dos més, i per tant queda com més dissimulat. Però quan fem el cas dels equips extrems, aquests de les parelles, és molt fàcil que hi hagi un alumne que ens digui jo no vull treballar amb aquell, perquè és que és amb un que treballa. I per tant, si amb aquell no vol treballar, és el 100% de l'altra part. Eh? I per tant ens dirà que no vol treballar. Jo crec que aquí és molt important que nosaltres donem eines. Primer fem entendre, és important aprendre a treballar amb d'altres i per què. Els nostres alumnes ho han d'entendre. Això ja els hi hem d'explicar i ho han de viure. Però a més els hem de donar eines perquè puguin aprendre a treballar amb els altres. És cert que, potser abans quan heu dit de la velocitat, és cert que quan treballem un objectiu a través de l'aprenentatge cooperatiu estem treballant l'objectiu didàctic, però també és cert que estem donant oportunitats a molts alumnes perquè aprenguin a cooperar. Operen per aprendre, però aprenen a cooperar. Per tant, això vol dir que això consumeix una mica més, diríem, de temps i de recursos nostres i que els hem de tenir en compte. Una de les condicions del aprenentatge cooperatiu és el desenvolupament de les habilitats socials necessàries, que només es donen quan es treballa en equip. Per tant,
jo sóc de l'opinió que hem d'anar a una falsa sortida que quan hi ha un problema canviem l'alumne d'equip, perquè llavors tindrem el problema en un altre lloc, sinó de donar-los eines que n'hi ha, de que puguin aprendre, desenvolupar aquelles habilitats necessàries per poder treballar amb altres, especialment amb aquells altres amb els que d'entrada no hi hauries de treballar. Perquè això és aprendre a treballar en equip. No és treballar només amb els teus amics, amb els alumnes amb els que t'entens bé, sinó treballar també amb tots ells. Per tant, s'ha d'incorporar ajudes amb les habilitats. No ho explicaré, però si esteu interessats, per exemple, en com ho fem això amb la tutoria entre iguals, fem servir un sistema molt interessant perquè els alumnes ajustin expectatives, se'ls vagin avaluant sobre el paper que s'espera que faci cadascú, per ajudar això, a aprendre a treballar amb d'altres, fins i tot quan aquests altres no formen part, diríem, dels teus interessos primers de treball.